Hola a tothom. Estem en una entrevista estrella. Tenia la consellera de Salut, Ana Patricia Gómez, és un plaer. Som bons amics i sempre que li vaig dir, tot d'una que li vaig dir, me va dir encantada. Per tant, un plaer, Patricia, que estiguis aquí xerrant una estona sobre aquesta pandèmia que ens ha agafat a tots una mica i ens du cap a on no sé on, no? Pues moltes gràcies a tu. Sempre, és vera que sempre un plaer, tot i que tenim horari de cruce, moltes vegades tu i jo, no? Que quan jo arribo a un lloc tu te'n vas i al contrari, pues, sempre un plaer, tot i que sigui ara amb aquests nous sistemes de videoconferència en els que ja som quasi experts en totes les aplicacions que poden existir. Exacte. Jo m'agradaria ser a Mallorca, estic a l'espera d'anar-hi prest, però com se du una cosa? Com un dia arriba una història i què fas? Com una consellera, com la persona més important d'una comunitat per prendre, a l'hora de prendre les decisions que afecten a la salut de la ciutadania. Què fa una consellera quan li arriba una pandèmia d'aquest tipus? La veritat és que no és fàcil. Probablement són els mesos més difícils que m'ha tocat gestionar durant tota la meva vida i m'he dedicat molt a la gestió sanitària, però la quantitat de decisions que s'han de prendre i que afecten a tota la població, com s'han de transmetre, com han de preparar el sistema sanitari, com poden donar la millor resposta, com han de multiplicar per 10 i a vegades per 100 els recursos que hem necessitat o que necessitem per protegir els professionals. Va de donar resposta a tot això d'una manera tan ràpida fa que se visqui amb moltíssima d'intensitat. Jo tinc la sort, i ho he dit, i jo crec que tu ho saps, a més d'una entrevista, de tenir el millor equip com a mínim d'aquest país. Tinc un equip que no només que me sent recolzada, sinó que són autèntics resilients, no? Troben sempre la solució. Davant d'una pega te'n troben 10 de solucions, no? I llavors això sí que me'n dono compte i m'he donat compte que en aquesta crisi, en aquests moments, el millor que se pot fer és tenir el millor equip d'Espanya. Això estic molt contenta de les persones que m'envolten perquè, evidentment, no estic tota sola, cada un d'ells pren multitud de decisions cada dia, confio plenament en ells i tenim aquesta interrelació permanent, però poques discussions i moltíssima feina. Però segurament, a pesar de tenir un molt bon equip, que el tens, segur que hi ha alguns moments de tensió difícils, complicats en aquesta història, no? Segur que hi ha hagut decisions que dius, ostres, i ara he de prendre aquesta decisió, no? Sí, de fet, hem patit molt. Patir com a persona i patir que a vegades els mallorquins, que ja són passadors de pena per naturalesa, sap molta pena. En el principi, per exemple, recordo un dels casos que vàrem tenir, al principi que fèiem el seguiment dels contactes, aquesta persona va tenir moltíssim de contactes, perquè aquesta persona en símptomes se'n va anar a una festa infantil. I clar, teníem tots els contactes detectats i cada dia 3 o 4 dels seus contactes tenien febre. Fins que teníem la prova, el resultat de la prova de la PCR per veure si realment comprovat que fos coronavirus o fos grip, perquè ens va agafar en època de grip, vàrem patir però moltíssim. I no n'hi va haver cap. Cap d'aquests contactes van ser coronavirus, però cadascun que passava han patit molt en aquest sentit. Professionals sanitaris que potser havien estat en símptomes de febre, inclús dificultat respiratòria, i havien anat a fer feina. I clar, sobretot en el principi, molta alarma. I vàrem passar el primer mes, sobretot, vàrem dormir molt poc, però molt poc. Per una altra banda, el que dic de la resiliència, la capacitat de prendre bones decisions,
crec que el tenir el primer cas d'Espanya, el segon cas d'Espanya, ens va anar molt bé, perquè ens va fer analitzar també com podien donar la millor resposta. El que hem fet aquí a primària no s'ha fet enlloc més. És vera que hem desmuntat tots els centres de salut, tots els cupos, per donar una atenció diferenciada i això té els seus avantatges de cara a la patologia respiratòria i de cara a la contenció primària i els seus inconvenients que ara probablement tenim també persones cròniques que han de fer molta feina perquè no perjudicar-los. I en els hospitals s'han respost molt bé. S'ha ampliat tot d'una, van fer tots un pla de contingència de cada un dels centres i dona molta tranquil·litat. Jo cada vegada que m'he assegut amb un equip de qualsevol dels hospitals me dona moltíssima tranquil·litat perquè és aquesta sensació que ho tenen tot controlat. A vegades, a més a mi, m'arriben sempre casos a persones que jo que sé, que han tingut qualque dificultat. I això és normal que m'arribi a mi, però després és cert que quan seus en els centres, amb els equips directius o xerres amb els professionals, veus que realment hi ha una sensació de control molt gran dins l'àmbit sanitari. Ara estan més preocupats per tota la part social i econòmica. Això ho sabíem que tot aquest confinament i tot aquest temps ens donaria, arribaríem a tenir aquests problemes més socials, més econòmics, sobretot de la nostra població, que viu bàsicament del turisme, i això ens preocupa i ens ocupa molt en aquest moment el govern. De totes formes, supos que després de passar un temps, de veure com anàvem, com no anàvem, la decisió de tancar ports i aeroports, que també marca una diferència de les illes en respecte a altres llocs. Supos que en aquest moment és un moment important per fer un confinament molt més estricte de qualque forma. És el que més ens ha preocupat des del principi. Primer vam demanar tancar ports i aeroports abans que ningú perquè sabíem el que ens estaven jugant i també havíem vist quan l'epidèmia se va estendre al nord d'Itàlia ja vàrem pensar que tindríem problemes seriosos a Espanya perquè estan molt connectats amb el nord d'Itàlia, moltíssima gent se desplaça i viatja allà i gent d'allà que també venia cap aquí. Per tant, això va ser la primera alerta molt important. Un pot seguir la pandèmia i teníem el comitè i teníem ja bastantes coses previstes, però quan vam veure la situació del nord d'Itàlia ens vam donar compte que això arribaria a Espanya i que com a mínim podia arribar a Espanya. I és cert que vàrem demanar des de molt prest tancar ports i aeroports, entenem que són decisions internacionals, no només nacionals. I, per exemple, amb el nord d'Itàlia, la primera onada de casos eren persones, la majoria, que venien d'allà, que havien viatjat allà, i després vàrem veure també una segona onada de casos quan vàrem tornar els estudiants de la península, o sigui, la gent sobretot de Madrid i Barcelona, hi va haver una altra pujada de casos. I és cert que a partir d'aquí, després, el tema residencial ho hem viscut també amb molta intensitat i molta preocupació de les residències, però el fet d'estar tancats ens dona tranquil·litat, ens dona més seguretat. I ara la nostra màxima i principal reivindicació, una de les principals reivindicacions amb el govern d'Espanya és mantenir els ports i aeroports el màxim temps possible tancats, però sobretot que quan s'obrin se facin controls amb origen també. Perquè clar, si tenim aquí persones que quan arriben són positives, ja no sap molt bé què has de fer amb elles. Per tant, ara tota aquesta discussió internacional de com viatjar en les màximes condicions i garanties de seguretat és el tema que estem seguint més de prop perquè sabem que ens jugam molt. I ara començam aquest procés, de qualque forma, el que estàs parlant és una mica que com ens desconfinam per anar cap a un bon
desconfinament, no? Segur que en aquest desconfinament hi ha moments de preocupació, és a dir, que la gent necessita sortir, surt i a vegades no pren les mesures que hauria de prendre, no? Jo sempre dic i ho repeteix, que la idea per jo és fer un desconfinament a poc, no hem de córrer. Lo important és mantenir un nivell de salut el màxim possible i que ajudi a que aquest procés sigui exitós, perquè complicat és, no? I per tant necessitem que sigui que arribem a bon port, no? De qualque forma. Sí, hi ha persones, jo crec que hi ha un poc les dues tendències. Una que quan obrin un poc algunes portes ja tens la sensació de llibertat, de que se pot fer qualsevol cosa, i després hi ha la majoria de gent, diria jo, molt responsable en quant a les mesures, que inclús critiquen aquestes altres persones que fan o tenen activitats sense control i sense mesures, no? L'èxit, o sigui, el fet que no han mort a Balears al voltant de 200 persones. Ahir 199 persones han mort per aquesta malaltia i sabem, ho sabem, i tenim molt clar que si no s'haguessin pres aquestes mesures de confinament, de que la gent està a casa seva, s'hagués doblat o triplicat aquest nombre de persones. De la mateixa manera, el sistema sanitari ha pogut aguantar bé aquesta vegada, però no estem exceptos. No podem dir que ja ha passat. És vera que l'incidència ara cada dia és menor, ja estem en una situació molt més controlada, però una segona onada ens preocupa perquè sabem que pot passar. A més, està pràcticament descrit per tots els experts i també sabem que la transmissió comunitària a Balears ha estat baixa. Amb els primers estudis, tot el que ens surt és al voltant d'un 2%, per tant, és poquíssima població amb immunitat. Fan falta molt més estudis, molt més amples, perquè són estudis molt incipients, no? I encara no són mostres representatives de la població. Però sí que en l'evolució de l'epidèmia o de la pandèmia hem vist que no hi ha un excés de transmissió comunitària. I ara no ens podem relaxar, no ens podem relaxar del tot. Jo crec que el fet de tenir uns horaris, unes franges horàries per fer una sèrie d'activitats, també t'exigeix responsabilitat. Jo ahir estava a casa meva a les 8 menys 2 minuts pujada a la bicicleta esperant que la porta s'obri la porta, i jo mateixa deia, no passa res si surto un minut abans i me vaig obligar a esperar que fossin les 8 en punt per obrir la porta per sortir en la bicicleta. Crec que això ens fa també tenir consciència de que aquesta malaltia encara no ha passat, i no sabem com continuarà. Per tant, l'agraïment que tinc a la població d'aquestes illes és infinit, perquè estic convençuda, a més, que sobretot gràcies a ells i a elles tenim els resultats que hem pogut tenir en aquesta comunitat autònoma. I és cert que després, quan les persones s'han emmalaltit, el sistema sanitari ha respost d'una manera excel·lent, els professionals s'han deixat la pell, han estat disposats a fer tot, o sigui, fer tot, inclús posar-se en risc en moments determinats per poder fer front a la malaltia, a la pandèmia. Però crec que hem d'encara tenir aquesta responsabilitat individual i fomentar-la i utilitzar les mesures de protecció i sobretot el distanciament social, perquè si no és vera que ens relaxarem massa ràpid i això ens pot donar problemes. Jo ahir ho deia en una entrevista, crec que el nostre objectiu ha de ser donar passes endavant i cap enrere. Per tant, s'han de fer, com tu dius, amb un cert temps. No poden córrer.